Honorable senyor cònsol major de Sant Julià, que ens acolliu com cada any ja durant molts anys, i és un goig estar aquí amb vostè i alhora amb tots els amics. Després, els que intervindran avui en aquesta sessió important, el doctor Gabriel Magalhães, un catedràtic de literatura a Portugal, a Lleida, però un gran pensador, jove però en la maduresa. Benvingut amb la seva esposa, la seva filla, que l'han acompanyat. Benvingut a Andorra. Doctor Amengual, Gabriel Amengual, un sacerdot de Mallorca, canonge, gran pensador i especialista en Hegel, que té ara un volum, ja ho explicaran, que ara el presentaran, no? Un darrer seu volum molt important sobre precisament la persona humana, la dignitat de la persona humana. I avui el tenim amb nosaltres, ara ja... Això que fan ara, no? Em sembla que ets professor emèrit ja, però és un emèrit que està fantàsticament bé de salut i de pensament, i per tant doncs esperem que la jubilació com a professor catedràtic doncs no el sigui en demèrit, al contrari, d'escriure i investigar. I també el doctor Francesc Torralba, el director de la nostra càtedra de pensament cristià. I saludo també molt il·lustre senyor ministre de Sanitat, l'excel·lentíssim senyor ambaixador davant la Santa Seu i a Portugal, i regidores, molt il·lustres vicaris generals i vicari episcopal, senyor Xiprest, i tots vosaltres, molt especialment els més joves, que feu un esforç també de venir, d'assistir, i us ho agraïm molt. Esperem que pugui ser una jornada ben profitosa per a tots. Jo també tinc, com el senyor cònsol deia, molta esperança, a part de beneir-la, que queda beneïda, ja no cal ni dir-ho, però sobretot perquè crec que és una jornada i una temàtica que és molt interessant pel bisbat i pels europeus, però molt especialment també pels andorrans i les andorranes, perquè nosaltres estem ja en les institucions europees, és evident, ningú negarà mai l'adscripció europeista i la vocació europeista del Principat d'Andorra. Nosaltres, en el nostre himne, cantem que el rei Carlemany és mon pare, i el Carlemany està vist com l'home que fa una síntesi en un moment importantíssim de la saviesa del passat, amb el Cuí i d'altres, i la genera i la construeix d'alguna manera arrels d'aquesta Europa que ha perviscut fins ara, de tal manera que el Premi Carlemany és el que s'atorga a Aquisgrà per alguna manera premiar aquells que han treballat, reflexionat, treballat i aportat a la construcció d'Europa. Per tant, nosaltres hi som i ens sentim molt europeus amb una immensa vocació, però és veritat que el nostre govern està ara, el país, estem immersos en un camí molt important de cara a poder-nos-hi sumar a la nostra manera, que ens ho permetin i alhora també que permeti el millor pel nostre país. I estem treballant, el govern està fent uns esforços molt i molt importants per un acord d'associació amb la Unió Europea. Europa és més, evidentment, que la Unió Europea, però la Unió Europea d'alguna manera la catalitza. I fa 60 anys que es firmava el Tractat de Roma i que va posar les bases aparentment i com si fos només un tractat de circulació de béns, un tractat econòmic, del carbó, fins i tot per un bé específic i altres aspectes, però eren molt conscients els pares d'Europa d'aquell moment, els grans noms, no? Com Adenauer i tants altres, doncs que eren les bases d'una convivència, d'una fraternitat, d'una unió a tots els pobles d'Europa, sortits de la guerra segona mundial tan i tan dura. Perquè no es pot oblidar que les dues grans guerres mundials del segle XX, un segle terrible de persecucions i molt dur, i de triomf d'ideologies
que han anat contra la dignitat de la persona precisament, s'han començat a Europa. S'han començat a Europa per conflictes aparentment intraeuropeus però que depassaven i eren mundials i afectaven a la humanitat sencera. Després d'aquells dos grans conflictes, sobretot amb la força que donava que ho pactessin França i Alemanya, sempre en els inicis d'aquelles guerres, doncs es començava un tractat que ha tingut una importància capital. Nosaltres, amb el tractat, amb l'acord d'associació, el que volem és d'alguna manera participar, recollir, adherir-nos amb el respecte també lògicament a la idiosincràsia del nostre petit país. Els petits països reclamem aquesta diríem, singularització, però és molt important. Per tant, diríem, en un moment en què hi estem posats i estem ja en una pista molt important de relació, d'acceptació, de formulacions concretes, que només de tant en tant, perquè s'ha d'entendre també que el govern no pot estar explicant probablement tots els aspectes en una negociació. Hi ha molts aspectes que són molt oberts, més coneguts, fins i tot pels ciutadans i les ciutadanes, i no cal dir-ho pel nostre Parlament, és a dir, pel nostre Consell General, però n'hi ha d'altres que també hem d'acceptar que el govern, que és el que ha de liderar, aquest és el seu mandat constitucional, és ell qui prepara i signa els acords, després ho signem els coprínceps, lògicament, però qui ho prepara i ho fa i té la responsabilitat, és el govern, que ha d'estar estretament vinculat al Parlament. Però li respectem aquesta, diguem-ne, limitació de tota i total transparència, que això no vol dir que no la portarà, però hem d'acceptar-ho, això, no? Per tant, nosaltres estem fent-nos valer la petitesa de la mesura del Principat i també les tradicions que ja tenim de relació i de comerç i de circulació de persones amb la Unió Europea. Però, diguem-ne, aquesta sessió de la càtedra, que ja és la 14a, si no m'equivoco, doncs és un mirar més a fons. Un mirar més a fons. Per què? Doncs precisament perquè cal redescobrir la memòria viva d'aquell esdeveniment. El papa Francesc, en un discurs molt celebrat, que acaba de tenir relativament fa poc, el mes de març, a Roma, amb tots els líders ja d'aquesta Europa ampliada, d'aquells primers que eren pocs, ara són 29, 28, veurem què passa, doncs estem en un camí que alguns països demanen d'entrar-hi, apreten per entrar-hi, nosaltres mateixos demanem una associació i alguna altra doncs acaba de fer un referèndum i que és dur perquè vol dir marxar. També veiem les dificultats que tenen per marxar, no? Per tant, redescobrir la memòria d'aquell esdeveniment. El papa proposava en el seu discurs, perquè d'aquell esdeveniment s'hi reflecteixen, s'hi troben en aquell esdeveniment uns elements molt fundants del que ha de ser això que diem l'humanisme europeu. Crec que molt encert, aquest títol és del doctor Torralba, que me'l va proposar i va semblar molt encertat, el que és fonamental d'Europa, quina visió de la persona humana, de l'home, té avui. Hem de tenir, hauríem de tenir, què és desitjable, com ens hi hem de convertir, com hem de tornar a redreçar el camí si és que l'haguéssim perdut d'aquest humanisme. I anem a veure-hi les arrels d'aquest humanisme, en les quals hi ha una de les ponències, la primera del doctor Magalhães, doncs que precisament expressa aquesta dimensió del cristianisme, com precisament l'hem buscat també per interès, és evident, aquesta és una càtedra de pensament cristià, però també perquè ho sabeu molt bé, quan s'està gestant tot el Tractat de Lisboa, doncs aquest era un punt que era molt combatut en algunes
de les nacions europees. El que Europa deu al cristianisme serà l'aportació del doctor Magalhães, i convé molt per veure que també hem aportat que aquesta identitat que simplificant molt s'ha dit que si prové de Grècia i Roma, del judeocristianisme i de la il·lustració, això és una molt gran simplificació, aquí serà un tema de debat, de confrontació només, i tots aquests elements, i només aquests, quins altres, Europa reivindica que també, per dir-ho d'alguna manera, un cert islam hi ha volgut ser present, i hi ha algunes nacions europees, però és tot el tema complex, que jo no hi he d'entrar avui, però és el complex tema de l'adscripció i de Turquia, menys país, amb moltíssims habitants, seria un invent del XXI l'entrada de Turquia a la Unió Europea, o és respectuós amb les seves arrels. D'alguna manera, ja saben vostès, quan jo estudiava, que ja ho deuen haver canviat, aquests joves d'aquí, però nosaltres estudiàvem que l'edat moderna començava el 1453, que era el moment en què es havien pogut parar l'influx i l'avalanxa de l'islam amb l'entrada a Viena. I encara, si a un li agrada l'òpera, doncs i escolta algunes de les òperes de Mozart, sempre apareix el món de l'islam un poc al darrere, o no tant al darrere, algunes vegades se n'enriuen una mica, perquè eren a Viena ells eren a Viena, i clar, els hi va venir d'un tris. Per tant, temes de debat, potser en aquest cas més polítics, però que també afecten, no només polítics, a la seva base, a les seves arrels. És l'islam una arrel? Algú també ho utilitza per poder no fer-hi entrar el judeocristianisme. No en posem cap d'arrel religiosa, o cultural religiosa, perquè així ens estalviem aquest debat. Jo crec que aquest debat s'ha de fer i proposo que a mi em sembla que l'arrel, la visibilització fins i tot, és el cristianisme. Això és bonic, aquí a Andorra, els que sou més visitants i no coneixíeu tant, doctor Magalhães és la primera vegada que ve, doncs i entén molt bé el català, i després potser parlar en castellà em sembla, però ell és un portuguès molt universal i entén el català. Doncs aquí tenim un gran tresor romànic, però què us passa, els que viatgeu? Andorra és un país molt viatjós, tothom viatja aquí, no sé com encara esteu aquí el dia 1 de juliol, cosa que us agraeixo. Estem en un debat si hem de mantenir-ho, perquè ja pensava, ja hauran marxat. No, ens ha costat entrar més aviat a nosaltres avui, vol dir que Andorra encara treu, que és una cosa molt bona. Doncs quan un té el romànic al cap, jo hi celebro la missa en una catedral esplèndida, romànica, de trets molt purs, però quan viatges trobes aquesta imatge des de Suècia fins a molt avall, també. Jo som una mica a Sevilla, d'una de les parròquies que té aquesta presència. Sevilla, al segle XIII ja es va fundar, i allà Rocamadour, imagineu, els cavallers van portar Rocamadour i la devoció a Sant Lorenzo de Sevilla, on hi ha la Soledat, que soc germà de la Soledat, doncs hi ha Rocamadour. Hi ha uns altars romànics, un tros de l'església. És a dir, aquest art que aquí també desenvolupem. Per tant, Europa no és tant un conjunt de normes, un manual de protocols, de procediments. És una vida, una manera de concebre la persona humana a partir de la seva dignitat transcendent i inalienable. No només un conjunt de drets a defensar o de pretensions a reclamar, o encara menys, d'economia, de mercat a defensar. L'origen de la figura, de la idea d'Europa, és la figura i la responsabilitat de la persona humana. Això és el que nosaltres proposem
com a objecte de debat aquest dia d'avui, dia 1 de juliol, aquí, enmig nostre, en la càtedra, no? Fins a quin punt. És a Roma on hi ha assentades les bases polítiques, jurídiques i socials de la nostra civilització. I que hi ha unes grans propostes. Jo m'he inspirat en aquest discurs del papa als líders de la Unió Europea. Ell proposava diversos moments, no? La solidaritat europea amb una voluntat comuna per sobre, sumant voluntat nacional, sumant, no destruint, sumant voluntats nacionals. És el gran repte, com sumar, com unir, sense desvirtuar, ni fer un totum revolutum, una realitat que no tindria finalment arrels en cap de les nacions. No es tracta d'això. No reduir, certament, els ideals fundacionals a les exigències de la producció, les exigències econòmiques o financeres, que algunes vegades no podria semblar, no? Com si el nostre l'únic estímul fos el d'una economia que funcionés rica i que generés riquesa, cosa que s'ha de fer, però només això. Aquells de fa 60 anys, perquè es fa 60 anys que es firmava el Tractat de Roma, estaven animats per un esperit de futur. Ells volien deixar enrere la guerra i van fer un pas de gegant, ho hem de pensar. Si el 45 havia acabat la guerra, el 57, només 12 anys, firmaven la pau. Jo guardo la imatge en la memòria d'aquell moment en què, i és un homenatge a ell que acaba de morir, el canceller Kohl de França, amb el president i copríncep nostre, un gran copríncep Mitterrand, es van donar la mà en un moment d'homenatge a les víctimes de la guerra mundial. Va ser un gest d'aquests, crec que va ser, potser ho tenien assajat i no se'm recordava l'altre, perquè aquestes coses, totes aquestes coses tan espontànies, jo que em dedico a la litúrgia també, oi? Estan una miqueta previstes, però va semblar que era, recordo jo això, que era Mitterrand qui li agafava la mà a Adenauer, i aquesta foto va ser una foto esplèndida, de tots dos donant-se la mà, lamentant totes aquelles guerres, al final, entre europeus, entre germans, perquè al final les fronteres les fem els homes, no Déu. Per tant, en aquell moment ells buscaven una esperança d'un futur millor, d'un futur millor. I ara nosaltres el que ens trobem és amb una crisi, o diverses crisis i variades, diverses crisis. Crisis econòmiques, crisis institucionals, crisis de lideratges, crisi dels emigrants. El papa, en aquest discurs que us dic, proposava una paraula clau, ell la fa servir molt, però que és veritat, és una clau important. Discerniment, és a dir, examinar, mirar, examinar, treure el que no convé, recollir el que és bo i proposar-ho i donar-li una nova formulació. Així, amb esperança, se surt de la crisi. Com trobar esperança? Doncs posant la persona humana al centre. Serà la ponència que ens proposarà el doctor Amengual. Recuperar l'esperit de família, perquè Europa, no ho oblidem, ha de ser, és ja, però ha de ser una família de pobles. Això que us deia del romànic i després el gòtic i tantes altres realitats, que ens uneixen amb el cristianisme. Unitat de les diferències i en les diferències. I encara posar en comú talents i recursos. Què vol dir avui ser comunitat de persones i de pobles? Com fer-ho, això? Per tant, la paraula clau continua sent solidaritat. Europa ha de ser lluminosa per la seva solidaritat. I probablement, si es pogués fer una enquesta ràpida d'aquestes que fan el jovent al WhatsApp, vinga, va, poseu, què dieu d'això, no? Si diguéssim avui si estem contents els ciutadans i ciutadanes europeus de
com hem acollit, per exemple, els migrants, refugiats, probablement sortiria molt i molt i molt majoritàriament que no n'estem contents, que la ciutadania espera més, perquè té més solidaritat, té més capacitat d'acollir, que a vegades el realisme que a vegades ens fan tenir les autoritats, que també convé el realisme, però que algunes vegades esdevé farragós, injust i insolidari. També tractar de trobar esperança no a les falses seguretats. Ho estem veient, no?, de líders que al cap d'un minut ja no en són de líders, perquè se'ls hi troba un defecte, una corrupció i cauen del pedestal en un moment, no? Jo no posaré exemples, no és el meu paper, però n'hi ha molts, Ni la por. No podem construir Europa des de la por, des de la defensa dels nostres interessos més petits, no, sinó que cal invertir en desenvolupament i en pau. Nosaltres hem de ser un continent que ajudi, que es faci estimar, amb una obertura al futur, que vol dir una obertura als joves, perquè són els joves el futur de les nostres societats. I no resisteixo a llegir-vos un fragment curtet, i amb això acabo, d'aquesta introducció meva. Jo després ja no tinc més paraules, ja al final de tot. Parlo un momentet, però és ara que em donen un moment de glòria i l'aprofito una mica. No, us recordo sempre el mateix, que quan jo em toca aquesta introducció, jo sóc com... Ho recordo cada any, però és que és veritat, com aquells metres, xefs del restaurant, que et diuen tot el que podries menjar avui i que no et pots menjar, perquè són 40 plats, però te'ls canten tots i tu dius, que bé, no? I per tant jo estic aquí per fer-vos venir ganes, per si les tenia una mica reduïdes, doncs d'escoltar aquests 3 magnífics ponents i d'entrar en aquesta temàtica que a vegades pot semblar com allunyada, però que ens toca molt de prop, no? Que és el que em fonamenta a mi, al final, perquè el fonament d'Europa és el fonament dels europeus. Què és el meu fonament? Quin és aquest fonament? Com el puc compartir amb altres? I acabo amb una cita que es va fer clàssica. En aquell moment va ser un punt combatuda, però va ser un discurs que va marcar època. El discurs del papa Joan Pau II, Sant Joan Pau II, a Santiago de Compostela, a la seva primera visita que va fer a Espanya, l'any 82, que nosaltres recordem també per aquelles inundacions terribles, del novembre. Doncs el dia 9 de novembre de 1982, el papa Joan Pau II, imagineu-lo, tenia 61 anys, era un home joveníssim, joveníssim, 61-62 anys tenia. Com a papa era superjove. El d'ara en té 80, doncs 62. Va pronunciar un memorable discurs sobre la identitat europea i que es recorda pel crit de dir-li Europa, sigues tu mateixa. I ara us passo el text, que és molt bonic, i amb això acabem. Des de Santiago et llanço, vella Europa, un crit ple d'amor. Torna a trobar-te. Sigues tu mateixa. Descobreix els teus orígens. Aviva les teves arrels. Reviu aquells valors autèntics que van fer gloriosa la teva història i benèfica la teva presència en els altres continents. Reconstrueix la teva unitat espiritual en un clima de ple respecte a les altres religions i a les genuïnes llibertats. Dóna al Cèsar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu. No t'enorgulleixis per les teves conquestes fins a oblidar les seves possibles conseqüències negatives. No et deprimeixis per la pèrdua quantitativa de la teva grandesa en el món o per les crisis socials i culturals que t'afecten ara. Tu pots ser encara far de civilització i estímul de progrés per al món. Fantàstic. Moltes gràcies.